Tribunal de l'Àvia és una institució mil·lenària declarada Patrimoni Històric Immaterial de la Humanitat. És el tribunal, diguem, més antic que avui en dia en tema d'àvies, entenc. A part de gestionar l'àvia i, diguem, ficar l'ordre a nivell legislatiu dins de l'àvia, també formem part de lo que és història, cultura, tradició dels valencians, del poble valencià i de l'Horta de València. I este tribunal es mantingué com a tradicional i constitucionari, a pesar de que alguns volgueren regular-lo. Si l'hagueren regulat, s'haguera derogat, com passava en alguns tribunals, precisament. Per tant, per què és un exemple de resistència valenciana? Perquè ha aguantat tots els vents i huracans que han hagut històrics i precisament perquè estava tan ben construït i tan ben fet i perquè hi havia una voluntat de llauradors i, a pesar de totes les males circumstàncies, continuar funcionant. Mentre n'hi ha terra per a cultivar, n'hi haurà tribunal, perquè ell és el primer que tindrà que ficar alguna... Per controlar un poc l'aprofitament de l'aigua, ell és el que té que aplicar la seva justícia si farà falta. Si no fa falta, no. Mentre n'hi ha terra per a cultivar, jo crec que sí, n'hi haurà tribunal.